A nosaltres, quan ens pregunten què ens ha suposat participar del programa Magnet, ens costa molt de dir el què, perquè és que pràcticament és el nostre ADN. A nosaltres el Magnet ens ha canviat com un mitjó, no? Com un mitjó que el gires del revés doncs Magnet ens ha fet això. Ens ha canviat metodològicament, ens ha canviat socialment, ens ha canviat estructuralment i ens ha canviat la manera de veure el món. Quan em pregunten què és Magnet, jo dic que Magnet és el que tu vulguis. Magnet t'obre les portes a que, com a centre, creixis i innovis o canvis la teva metodologia segons les característiques del teu centre i el que tu necessitis. Nosaltres, com a escola, ja estàvem en un procés de transformació i per nosaltres Magnet va ser com el disparador per poder continuar i endinsar-nos en tot el que seria aquest canvi pedagògic. Magnet ens ha portat també temps de reflexió, temps de calma, per poder pensar en la pràctica educativa, en la metodologia, i ens ha donat els recursos per poder-ho fer. Amb Magnet vam entendre que no hi ha límit, no hi ha límit per res. Ens va ensenyar que tot allò que creiéssim que podíem fer amb els nostres infants era possible, és a dir, totes aquelles activitats que a vegades creus que és impossible, no? que tinguin cabuda dins d'un centre, es poden fer. La creativitat dels alumnes en general és desbordant i tenen idees sovint molt bones i sovint molt esbojarrades, i Magnet ens ha servit per materialitzar aquestes idees desbordants que tenen els alumnes i portar-les a la pràctica. Amb Magnet hem descobert que quan els aprenentatges es poden aplicar en el dia a dia és quan realment es dona un aprenentatge significatiu per als nostres infants. A l'escola, des que vam començar Magnet i el treball per projectes, els nens i nenes de l'escola se senten molt més motivats i la mandra que pot passar doncs, que faci anar a l'escola, doncs a la nostra escola no passa. Els infants venen a l'escola amb una motivació que va més enllà d'ells, sinó que arriba fins i tot a les famílies, no? I això és una passada. Les famílies, la comunitat educativa i l'entorn entren a l'escola, viuen l'escola i els hi permet també confiar més en aquest entorn educatiu. Magnet pel centre, sobretot, ha suposat molta cohesió de l'equip, cohesió de tot el que és la comunitat educativa, molta il·lusió. Quan els alumnes veuen que les seves famílies estan més implicades, que el claustre de professorat està més motivat, ells també augmenten el seu sentiment de pertinença a la comunitat educativa. Llavors, se senten l'escola molt més seva. I també per nosaltres ha estat molt important la part de comunicació, com comunicar-nos amb el barri, amb tota la ciutat, com donar-nos a conèixer. Tota aquesta part ha estat molt important per nosaltres com a escola. Magnet per nosaltres ens va posar nom i ens va posar en un mapa de la ciutat i ens va fer conèixer amb una ciutadania que no ens coneixia gaire. Vam aprendre a ensenyar el que fèiem i ensenyar al públic com treballàvem i ens va obrir les portes del centre. Vam passar de ser un centre invisible per la ciutat, un centre desconegut, a ser una opció per moltes de les famílies del barri més proper. Magnet i el nostre partner ens ha ajudat a donar visibilitat a allò que fem en el nostre centre i que aquelles famílies que potser fins ara no s'interessaven per al nostre institut ara s'hagin interessat i trobem doncs, que venen, ens pregunten les portes obertes i fins i tot doncs, quan es fan les prescripcions ens demanen com a primera opció. Després de Magnet hem aconseguit que l'escola sigui un reflex de la diversitat social del barri. En el moment en el que les nostres famílies han entès que per nosaltres la diversitat és un fet enriquidor, ha augmentat molt més la seva participació en el dia a dia de la nostra escola. Això ha provocat també per nosaltres un gran enriquiment amb la coneixença de les seves cultures. Gràcies al Magnet vam aprendre a obrir-nos a l'entorn, no? A veure que més enllà de les parets de l'escola podíem aprendre moltíssimes coses, que aquest entorn ens podria aportar molt de coneixement i que nosaltres després podíem aportar el que havíem après en aquest entorn. Per tant, Magnet podríem dir que és un donar i rebre. Des d'un principi nosaltres sentíem que estàvem en deute amb el nostre partner perquè realment ha hagut una implicació brutal dels seus científics, però també és cert que els seus científics ens han dit que nosaltres els hi hem aportat molt amb ells i això doncs, ens enriqueix i ens enorgulleix. En definitiva, Magnet ha estat una entrada de llum a l'escola, un impuls molt gran cap a la pràctica educativa i una obertura al món. I una mica ens han ensenyat a pescar, no?
que es diu, nosaltres tenim un empoderament, tenim una sèrie d'estratègies que ens ha portat al programa que ha permès que el nostre projecte de centre s'enriquís de tal manera que ara és impensable pensar que no som magnet.